Maniàtics! Benvinguts al programa especial de TV3, La teva, sobre les eleccions a la presidència del Barça amb la presència de tots 4 candidats. Un programa que hem titulat el programa especial de TV3, La teva, sobre les eleccions a la presidència del Barça amb la presència de tots 4 candidats. Primer tema de la nit, Guardiola. Comencem d'esquerra a dreta, seguint l'ordre establert per les boles. Perdó, quines boles? Les meves. Guardiola. Endavant, senyor Rossell. Bé, jo no volia aprofitar-me de Guardiola dient que és amic meu, però Guardiola és amic meu i el conec des de fa 40 anys. Però si en Pep només en té 39. Bé, el president Laporta i jo mateix no només som amics d'en Guardiola, sinó que li vam donar l'oportunitat de debutar com a entrenador. Doncs jo el tinc agregat al Facebook i a més, si pitges Guardiola més Ingla al Google surt 7 vegades. Agustí Benedito, candidat a la presidència del Barça pels pèls. No és ni Sandro, ni Ingla, ni Ferrer, és l'altre. Diu que tu també pots ser president del Barça si tens 58 milions d'euros d'aval, esclar. Bé, jo no sóc molt amic de Guardiola, però un dia vaig ajudar a aparcar el cotxe a Tito Vilanova. I ara cada cop que ens creuem, aixeca la barbeta així i somriu com dient «Ei, tu ets el paio que ajuda a aparcar. Em caus molt bé a mi i a Guardiola». Mireu, aquesta és la prova de que jo coneixia el Guardiola fa més de 40 anys. Una foto que vaig fer en el moment que va ser concebut. No cal. Endavant, senyor Ferrer. Simplement volia dir al loro, que nos embauquen, que algunos dicen que son amigos de Guardiola y no lo son. Senyor Ingla. Un moment, que estic xatejant amb Guardiola i diu que votarà per Soriano. Ui, perdó, vull dir per mi. Senyor Benedito. Va fer així. Gràcies a tots 4 i a tots vosaltres, bàsquet maniàtics, gràcies per seguir el programa especial de TV3, La teva, sobre les eleccions a la presidència del Barça amb la presència de tots 4 candidats. Per què et presentes per president del Barça? Home, per mi el Barça és una passió, una devoció i un sentiment, i sé com fer-ho per seguir guanyant, no? Sí, i perquè sóc feliç, el meu equip és el millor. Els últims anys ho hem guanyat tot. Soc del Barça i estic molt orgullós. Perquè ja sóc president de la meva escala i buscava nous reptes. Doncs per sentiment, barcelonisme, passió, equip i programa. Sí, clar, això també. I perquè no em deixen ser president del Brasil. Per què creus que Rossell no guanyarà les eleccions? Perquè crec que les guanyaré jo. Sí que ho penso, sí. Sí, jo també ho penso, que guanyaràs tu. L'any 2050. Les del Club de Futbol Vilanova. Qui guanyarà les eleccions? Ho tinc estudiadíssim, que sóc molt analista jo. Ara veureu què diré. El següent president del Barça, segurament. Ho veieu? Si és que sóc un analista collonut. Jaume Ferrer. O sigui, jo. Que n'aprenguin. Guanyarà Soriano. Vull dir Ingla. L'igual. Guanyaré jo. I tu qui ets? Miraré de fer-ho jo, ho intentarem. Què passa? El Ferrer també es pensa que les pot guanyar, no? Soc feliç, el meu equip és el millor. Els últims anys ho hem guanyat tot. Enciclopèdia o Google? Depèn de per què. Per falcar el sofà, el Google no funciona. Google, la veritat és que és molt ràpid, però bé, també hi ha la Viquipèdia, hi ha 10.000 coses on buscar informació avui a la xarxa, és fantàstic. Qui ha estat el millor president de la història del Barça? Joan Laporta. Joan Gamper, sense cap mena de dubte, ha sigut el millor president i ho serà tota la vida. Joan Gamper va ser heroic el que va fer i, per tant, crec que es mereix aquest títol. Que tonto. No sap que Joan Gamper és un torneig i no un president. Si ho busquessis al Google... Què és el primer que faràs si ets president? Flipar. Parlar amb el Pep Guardiola. Sí, és que no hi he parlat mai. Jo em fa molta il·lusió. Fliparé parlant amb Pep Guardiola. Mira, el primer que faré serà agrair-li a tots els socis que han anat a votar i els que no han anat a votar també i parlar amb tots els empleats del club, no? Crec que és el primer que s'ha de fer, donar optimisme a tot el barcelonisme. Sí, i després anirem a celebrar-ho amb el Jan.
Digues, home, va, anem. No. Vinga, anem a llum de gas, va. Encara no, Joan, encara no. Ei! Aquí diu que si guanyem el Mundial ens cau una prima. Bé, com que total no hauré jugat, ho donaré tot a una ONG. Oi que soc solidari? Esto no es nada a nivel solidario. Yo sí que soy solidario, que dono sangre 2 veces. ¿Cada año? No, 2 veces por minuto. Así estoy yo, la verdad es que sí. Hola, buenas. Barcelona és la capital mundial dels donants de sang i Cracòvia té sang. La veritat és que sí. Ei, i a la selecció, qui s'encarrega de negociar les primes? Pues no lo sé, pero supongo que será alguien exigente, inteligente, que sabe de lo que habla. Y luego está la Vero, que es la hija de la hermana de mi padre. Muy maja ella. Y la Lucía, que es hermana de la Vero. O sea, la otra hija de la hermana de mi padre, que es hija de Carmen Rigal, que trabaja aquí. Y tengo otra prima. Ya, esto, Sergio. Lo que te planteaba es qué pasará con las primas si ganáis el Mundial. ¡Ah! Pues ¿qué va a pasar? Que se van a poner la mar de contenta. No, me refiero a cuánto queréis que os paguen. ¿La Lucía y la Vero nos van a pagar a nosotros? Pero si son reponedoras. ¡Tus primas no! ¡La Federación! ¿La Federación? ¿Y de quién es prima la Federación? 550.000 euros per cadascú. Ahí es nada. Ahí estaba el pobre hombre que me ha dicho: te doy un cheque en blanco si te vas de mi despacho y no te vuelvo a ver el pelo. Ay, por eso te has rapado. Claro. Para que después digan lo del Cracovia que soy tonto. Amigos, no me llamen Sergio. Llámenme The Negotiator. Eso me hace recordar una anécdota que pasó en Utrera. Un señor se quería suicidar. Se quería tirar del 5º piso. Ahí estaba yo para convencerle de que no lo hiciera. Y le hablé durante 2 horas. Y... ¡se tiró! Sí. Se tiró a mi prima Lucía, que decía que estaba de muerte. Qué bueno. Creus que els altres candidats no et prenen seriosament? No, jo crec que tots estaven expectants per veure si era proclamat finalment candidat. I ara potser comencen a estar una mica nerviosos, potser sí. Si no poguessis votar per tu, per qui votaries? Pel Ferran Estrada, aquell que va portar les firmes amb una barretina. Em sembla que sí que puc votar per mi, per tant, votaré per mi. Com? Que aquest tio no va aconseguir totes les firmes necessàries? Llàstima, tenia bona pinta. Doncs no ho sé, és una pregunta molt complicada. No em faci aquesta pregunta. Ja ho tinc, per Marc Ingla. Ai, no, que Marc Ingla sóc jo. Sempre em penso que sóc el Soriano. Tens alguna bomba electoral? Quina? Sí, i tant. Quan us la digui, flipareu. No tinc cap bomba electoral, no. No. Ah, no? Llavors com coi vols que guanyem? Completa la frase, al loro. Al loro que viene el toro. Què us pensàveu, que diria la frase de la porta? No, home, no, que no estoy tan mal. Què fas per relaxar-te? Doncs al final del dia em faig un puret i amb això doncs m'ajuda a respirar una mica millor, a consolidar les coses que he fet durant el dia i pensar a l'endemà, que sempre hi ha moltes coses a fer i s'han de fer moltes coses. Un puret al final del dia. Va molt bé per respirar. Ho veieu? Què et diries a tu mateix? El que em diu molta gent pel carrer aquests dies. No afluixis. Sí. Em diuen, no afluixis, endavant. Estem amb tu. Dame algo. A ver ese peluco guapo, ahora te lo devuelvo. Tot superemotiu. Catalunya o Brasil? Catalunya, sempre. Primer Catalunya. I després Brasil. Com és la teva relació amb els altres candidats?
Bé, afable. Alguns fa temps que no els veia, però en general jo tinc una relació afable amb tothom. Sobretot amb en Sandro. Jo l'acuso i ell em posa demandes. Això és el que es diu una relació afable, no? Rafa, veig que t'has emocionat. Estàs plorant? No estic plorant. És que m'ha entrat la terra batuda, Zull, eh? A més, per què hauria de plorar? Perquè torno a guanyar el Roland Garros després d'un any lesionat. Per què? Perquè hi ha la gent que deia que estava acabat. O perquè torno a ser número 1. Perdoneu, és que m'ha tornat a entrar la terra batuda, Terra batuda. Segur que no t'has emocionat? Que no, home, que no. A més, jo no puc suportar aquells esportistes que a la primera de canvi es posen a plorar, Com el Roger Federer. Mireu! Ha sortit sac de Sant Martí! Que bonic! És que avui aquest camp hi ha moltíssima terra batuda, ¡Tomás! ¿Qué pasa? Venid aquí los dos. Necesitamos regalar algo nuevo para que la gente compre nuestro periódico. Ya lo tengo. ¿Las tazas del Real Madrid? Ya las hemos regalado. El bañador del Real Madrid, chato. Ya lo hemos regalado. Los moldes de bizcochos oficiales del Real Madrid. Ya lo hemos regalado. Un enfriador de latas portátil automático del Real Madrid, chato. Lo hemos regalado. Bueno, Canut, ha arribat un punt que ja no sé què regalar amb el nostre diari. Alguna idea? Efectivament, la cullera del Barça. Ja ho hem regalat. Ah, ja està! La cucharita del Barça! Diguéssim que també. El cullerot del Barça. També hem regalat tota la coberteria del Barça, Ah, doncs la vaixella del Barça! Diguéssim que també. El matalàs de platja i el parasol del Barça. També ho hem regalat. Ah, ja està! La cartera de piel del Barça! La cartera de piel del Real Madrid. Ya la hemos regalado. Ja ho tinc! Podríem regalar una reproducció de les 6 copes del Barça. Copa, Lliga, Champions, Supercopa d'Europa, Supercopa d'Espanya i el Mundialet. Diguéssim que perfecte. ¿Las 6 copas del Real Madrid? ¿Pero qué 6 copas? Como no sean las 6 que se toma Guti después de los partidos. ¡Ya lo tengo, chato! Una colección por fascículos. Los árbitros del Real Madrid. ¡Claro! ¡Sí, señor! Ese es un buen regalo. Y con la primera entrega damos la figurita del juez de línea Gallego Galindo. ¡Sí! ¡Villarato! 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 En la temporada anterior... Recuerdo perfectamente los momentos previos al partido. Yo no estaba nervioso, pero me dolía el barriga de mezclar pipes con chupa-chups. Recuerdo a un joven Guardiola. Yo ya vi que en el futuro sería un gran entrenador. Mister, per què no fem una variant tàctica? Com ara situar 2 mig-centres que obrin cap a les bandes. No, hombre, no, esto no puede ser. Però per què? Vamos a ver, Pep. Aquí las ideas las digo yo. Estás castigadísimo. 10 metros al campo. Mientras tanto, Salinas afinaba el puntería. Y tú, Charlie, repasabas los últimos detalles. Entonces me entró un dolor de estómago insoportable. Así que me acerqué a los jugadores y les dije... Chicos, en este momento dado, necesito... ¡Sales! ¡Disfruta! ¡Sal i disfruta! Però quina frase tan màgica, Johan! Ho heu sentit, nois? Això és el que hem de fer. Sortiu i disfruteu. Vinga, som-hi! A Joan Laporta li diuen Jan. A tu com et diuen els amics? Depèn dels amics. Molts d'ells em diuen Agus. Així és com em diuen, Agus. I els meus fills em diuen Papa. A casa sóc el Papa Benedito. 16. Per què Laporta diu que ets un pijo? No ho sé, és que no sé què significa ser pijo, però vaja, si el president considera això, doncs benvingut, cap problema. Sí, home, un pijo. És un tio que porta roba de marca, té molta pasta i és de casa bona. O sigui, res a veure amb tu, jo, Què faràs si no guanyes?
Si no guanyo, doncs, escolta, tindré un nou president i anar a veure els partits i animar el Barça tot el que pugui tots els diumenges. Si el Sandro és president, animaré així. Sandro dimissió, Sandro dimissió, Sandro dimissió. Doncs vés-te entrenant. Què és el primer que fas quan et lleves? Despertar la meva filla Laia i anar-me a dutxar. Això és el que faig, per aquest ordre. Sí, però abans em llevo i faig pipí. No necessàriament per aquest ordre. Mirar el despertador, que també és el telèfon, que també és on rebo els e-mails i els SMS, i és un despertar, doncs, lluny de ser meravellós, però també és el despertador i, per tant, faig això i després ja m'activo una mica més. El meu despertador, telèfon multifuncional. Un moment, que em truca. Sí? Sóc un esclau de la BlackBerry. La BlackBerry? Completa la frase. Ser famós és... El que no és Benedito. Bueno, un estat d'opinió. És un estat d'opinió dels altres. Ser famós és un preu que s'ha de pagar per intentar fer del Barça el club que ens agradaria que fos. Sí, un preu molt gran. Soc famós, ja? Algú vol un autògraf? Fas cas de les enquestes? Home, l'enquesta de veritat és la del dia 13 de juny, no? I aquesta és la que li hem de fer cas tots, no? Ara et serveixen per donar-te una tendència de com van les coses i com vas anant endavant, no? Vull dir que la bona és la del 13 de juny. El que vull dir és que no faig cas perquè vaig tercer, però espero tenir la xiripa de poder guanyar el 13 de juny. A qui fitxaries si poguessis? A Barça, doncs, els jugadors que el Pep Guardiola i el seu cos tècnic manessin per seguir mantenint aquesta excel·lència esportiva que tenim i que duri per molts anys. El qui mani el cos tècnic, evidentment, que són els que en saben. Exacte, el que el Pep digui. Jo mai suggeriria cap fitxatge, Cesc! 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 El senyor BlackBerry, que és molt polivalent. Home, és innegable que és un petit somni, doncs fitxar Cesc Fàbregas, però el meu criteri és irrellevant. El que hem de fer és fitxar el que ens demanin el Pep i el Chiqui. En BlackBerry. I si no, en Google, que m'han dit que és molt bo, també. Avui tots ells són enemics irreconciliables i es disputen ser el proper president. Però el 2003 van ser companys en la primera junta de Joan Laporta. Què, Jan? Una mica més de fer Joà? No, gràcies, Sandrusco estimat. I no és que no m'agradi el menjar brasiler aquest que ens portes cada puto dia. El que passa és que no vull ser un d'aquests directius que es posen com un bacó. Companys, la força d'aquesta directiva és la seva unió. Perquè hi ha molta gent que està en contra nostra i no ens podem abaixar els pantalons. Jan, portes els pantalons abaixats. Ui, sí. Perdó. Dedicarem els millors anys de la nostra vida a aquest club, perquè som els més preparats, els més intel·ligents. Els més llestos, també. Els més preparats, els més intel·ligents, els més llestos... Els més guapos. Els més intel·ligents, els més preparats, els més llestos, els més guapos, el més de tot, els més millors, els més de bútia, els més xiripitiflàutics... Els més humils. Home, Ingla, això és obvi, no? Companys, estem d'acord amb el model social, econòmic i esportiu del nostre club, oi? Sí! Collonut! Estarem units per sempre. Tu, Mindundi, prepara per fer-nos una foto. Home, és el Benedito, que estava amb tu a l'elefant blau. Ja, Mindundi. Vinga, prepara't, va, posem-nos. Estimats, quan jo plegui faré una candidatura unitària. I després de guanyar, em fareu president d'honor vitalici. Vinga, va, Mindundi, fem-nos la foto. Ja! I així és on van començar les desavinences. Bueno. Prego. Ah, sí, que m'ho he repensat, que no em va bé. Per la talla, el colore? La talla, la talla. Home, potser sí que és una mica massa gran, però no és per això que el vull retornar. És que no m'acaba de convèncer, té defectes de fàbrica. E quanto dici che l'ha comprato? Home, encara no fa un any, deu estar en garantia, no? Chiqui, Chiqui! L'Ibrahimovic aquest deu estar en garantia, no? Sí, esclar. Doncs això, ragazza, que us el tornem. E si t'he visto, no me'n ricordo. A més, ara ja tenim el Villa, saps? O sigui que no m'embauquen i que em tornin els calés. Scusi, ma ho bisogno il ticket di compra. Ticket di compra, ticket di compra. Ticket di compra.
Què? No, aquest és el de Txingrinski. Aquest no el perdis de vista. Però què deia la factura? La factura, 70 quilos. Amb ibra o sense ibra? Amb ibra. Ara està buscant. Mira, la factura del Lev. El Lev, hòstia, aquest també. I la carta que ens van enviar els de l'Arsenal quan el van vendre. Vale, dona. Sí, guàrdia, està buscant. Aquest no és. Keirison. No, aquest no. Keirison, aquest tampoc. Martín Cáceres. Hòstia, aquest també. Maxi López. Escolta, que potser el porta ell a sobre, eh? Mira cap aquí. Tranquilo, eh? No, això no és, home, això tampoc. Pots aixecar-te un moment, sisplau? Sono molto... Contento. No, sono molto impregnato, cabreggiato, fino ai coglioni. Io sono Zlatan. Quieto! Que si et desmontes encara ens costarà més de col·locar-te. Scusi, non ho tutto il tempo del mondo io. Senza ticket non si libra di libra. Cist. Què et fa riure? Jo mateix. Potser massa sovint. A mi també em fa riure tu. Sí, al meu Facebook també hi ha molta gent que riu de tu. A mi també em fas riure. El que passa és que jo ric per dins. A la porta quan es queden calçotets. Moltes coses. La veritat és que és molt important prendre's la vida amb humor. El més important, saber-se primer riure's d'un mateix i després de qualsevol cosa que, evidentment, no tingui malícia. Doncs ric molt tot el dia. La veritat és que és de les coses millors que hi ha per la salut, riure. Amb els calçotets, aquest, el Mickey Mouse. Per què no vas dimitir quan vas saber que t'havien espiat? Diversos motius, però principalment per responsabilitat. Responsabilitat davant el club i davant el soci del Futbol Club Barcelona. I també perquè en aquells moments doncs, ens estàvem jugant coses importants, que jo crec que hi havia que mantenir la pau institucional i la bona governabilitat del club. I, de fet, si algú hagués tingut que dimitir, doncs segurament no hagués tingut que ser jo, no? Poder alguna altra persona. Qui? L'Oliver? Però jo no havia dit que volia que continués? És que no m'aclaro. Completa la frase. Joan Laporta és... Vigila el que dius, eh? El president del Barça? Sí, i una persona. Té dues cames, dos ulls... Benedito és... Ara en diran de tot. Qui és aquest? Un bon futur. Ho heu vist? Com m'ataquen, eh? Simpàtic, amb un discurs alegre. Bé, simpàtic. Si és que van contra mi. Esclar, com que sóc el rival a batre. Jaume Ferrer és... Una bona persona. I un bon barcelonista? Jaume Ferrer és una bona persona i un bon barcelonista. Ara! Doncs el candidat interposat del senyor Laporta, que és el candidat impossible. Marc Ingla és... També un bon barcelonista, també. Sí. A part d'haver sigut companys de junta molt de temps. Ah, sí? Doncs molt no em sones, eh? Una bona persona segur, un bon barcelonista també, i un soci que intenta, com jo, ser el proper president del Barça. Aquest sí que no em sona de res. Un bon tecnòcrata? Ah, vol dir un tecnaca, que són aquells nois que van a la discoteca i ballen així. Sandro Rossell és... Bona persona segur, bon barcelonista, per molts, qui serà el proper president del Barça, per alguns, com jo, crec que és qui no guanyarà les eleccions i, en tot cas, una persona que va abandonar el vaixell, crec jo, massa aviat. Però abandonar el vaixell aviat no sempre és dolent. Mireu si no el Titanic. Soy el rei del Barça. Simpàtic i és la samba. La samba. M'estàs vacilant, oi? Eh? No t'ho prenguis malament. No, si ho dius de bona fe, segur. Un bon barcelonista. El Lolo! Però què dius? No et reconec! Tranquil, Jan, tranquil. Tranquil. I el documental no em va agradar gens, perquè s'hauria hagut de titular Espanya... Tu! Pa! Però escolta,
Si se'm va dir que avui el Creponi l'acomiadava el millor president de la història, És que a mi em van dir el mateix. Això és motiu d'accés, És que no sé com pensen que tu i jo acomiadem aquest programa, si no ens suportem. Bueno, el Joker i el Charlie tampoc, i fa 2 anys que ho fan, Bueno, sí, no, però tu dones suport a un senyor que es diu Jaume Ferrer i jo a un senyor que es diu Pedrusco Rossell, Sí, però si t'he de ser sincer, no em convenç. Pues a mi tampoc. No et convenç el Sandro? No em convenç el Jaume Ferrer, És que ja no queden candidatos carismáticos. Saps què, Núñez? Que si ens presentéssim tu i jo, això ho guanyàvem amb la punta de la fava. I et diré més, Si nosaltres sempre féssim aquest gag, aquest programa aniria viento en pompa, Això ho hem de celebrar. El loro! Guarda'm això i porta'm 2 ampolles de cava. No, escolta'm, perdona, però és que jo no bec, sóc armenio. No. Si és per tirar-nos-les per sobre. Tirar-nos per sobre? Sí. Malgastar el cava! No m'ho puc permetir, Núñez, crec que aquí accepten moneda d'Uzbekistan. Això ho pago jo. Jan, crec que aquest és l'inici d'una gran amistat. Som-hi! Però què fas? Bueno, és que demà és casa d'una neta meva, Aprovecho. Ai. Al loro! ¿Pero qué pasa? Al loro! Que no estamos tan mal. ¡Oh! Pues ¿qué va a pasar? Que se van a poner la mar de contenta. Rafa, veig que estàs plorant. No, ai, perdona. Perdona. Veig que estàs emocionat. Calla. Cristina Federación. Ah, sí. Hicimos 7º de GB. ¡Calla! ¡Ya lo tengo! Una colección por fascículos, se me está cayendo el papel. Sí. A més, per què m'hauria d'emocionar, Perquè Llámenme The Negotiator. Eso me ha conformado. Perquè tothom em donava ja per... Què? Per acabat, això. Gràcies.